Les places de Catalunya, tant les grans places com Plaça Catalunya i les petites places com Plaça Maragall, a prop d'on vaig viure durant aquest mes, crec que són els llocs més recordables quan torni a Cuba i parli sobre la meva experiència aquí. Crec que l'energia i la vitalitat que he vist durant aquest mes a les places, als joves, les persones grans, els ocells, la forma especial de la llum de Barcelona, perquè no és per a res la mateixa mena de llum que hi ha a Cuba, al Tròpico, és una cosa fantàstica. L'energia d'aquesta ciutat, els edificis, els museus, tot això crec que està ben representat en aquestes places.